Toc d'alerta de la defensora de la ciutadania de Vilanova i la Geltrú per algunes de les queixes recurrents que li arriben a l'oficina. La defensora ha fet balanç de la memòria del 2022, on s'han atès 46 queixes i prop de 170 consultes. Núria Plana demana que s'informi millor la ciutadania, que sovint diu no està prou al cas de les normatives, subvencions i terminis de l'administració local, un fet que al final acaba derivant en bona part de les consultes ateses. 46 queixes són les que ha gestionat l'oficina de la defensora de la ciutadania de Vilanova i la Geltrú al llarg de l'any passat. El Servei de Gestió Tributària i Recaptació ha estat el que ha acumulat la majoria de les queixes, 8, seguides del Servei d'Espai Públic, amb 7. Llicències i Disciplina i Mobilitat n'han acumulat 6 cadascuna. La defensora Núria Plana ha presentat la memòria de 2022, el seu 6è informe, en un ple extraordinari en el qual ha lamentat davant dels representants polítics municipals el retard a l'hora de contestar les instàncies de la ciutadania en alguns casos. De les 46 queixes gestionades, 37 han estat motivades per aquesta tardança. L'Ajuntament o els departaments tenen 3 mesos per contestar-les. Jo crec que és un temps bastant suficient per donar alguna resposta. No per solucionar el problema, perquè a vegades, com he dit abans, hi ha problemes que són bastant complexos, però sí, si més no, per escoltar amb el ciutadà, per tenir empatia amb ell, perquè quan algú es molesta per desplaçar, per fer una instància, per esperar la resposta, per venir fins a veure la defensora, és perquè allò l'angoixa. Assessorar i informar és una altra de les funcions de la defensora de la ciutadania i la memòria 2022 deixa constància que s'han obert 171 consultes recollides tant a les visites als barris com a l'oficina de la defensora de la ciutadania ubicada al centre cívic La Geltrú. Núria Plana també ha aprofitat per demanar als representants municipals vetllar més pel manteniment de la ciutat. Si bé ha millorat el tema de les escombraries, perquè és cert que han baixat moltíssim, també ho és que encara queden moltes coses per millorar. El mateix passa amb l'enllumenat, amb les voreres. Tot això són temes recurrents que ens diuen moltes vegades amb l'Anna i amb mi quan anem als barris. L'estat de la vorera, la manca de neteja, de poda...